l'altra banda del mirall, mateix jo, l'ordinador, el teclat i el zoom. Tot el dia la meva repetida cara. Sola envelleix més de pressa que jo. Les ungles clavades al palmet, la mà com la cera i el malta. El fum del cigarret embruta la paret. M'ensordeix el teu insistent brillant. Tinc massa roba vella als calaixos per llençar. Ho he vist revisant els prestatges de l'armari. M'està caient el cabell de tant pensar en l'oblit. Al meu marit canvi d'horari no puc dormir. Necessito nuggets sense cap transcendència. Un museu, un cinema, una òpera, amics, un desig soler, inquietament prescindible. Un avió, música, fugir, em sona aterradorament amb edifici imprescindible.